Comencem aquest vídeo amb una pregunta habitual, que és la de qui soc? En aquest cas, soc el president del Consell Comarcal del Maresme. Com soc? Doncs soc un polític a qui li agrada el consens i que és a vegades difícil d'aconseguir en la meva o en altres comarques. La raó, els alcaldes competeixen sovint entre ells per aconseguir la millor subvenció de cara al seu municipi i el consens és difícil de construir. Per què el SOC? Seria la tercera de les preguntes. El SOC és el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i està de la meva part i m'ajuda a trobar la manera i l'estratègia i la implicació per aconseguir que els alcaldes de la meva comarca treballin en consens i puguem entre tots millorar el futur de la nostra comarca a nivell d'ocupació. Ara us ho explico. Josep Maria Pasqual, un territori és més competitiu si tots els seus actors van a una. Estàs d'acord o no? Completament d'acord, perquè així hi ha un aprofitament dels recursos i hi ha un impacte molt més alt en el territori. A veure si aquesta frase és correcta. Un territori amb major capital social és aquell que té més ben organitzades les seves estratègies polítiques i, per tant, les seves prioritats són també comunes. Sens dubte. I l'important és que aquestes estratègies acabin en projectes que també siguin compartits i que hi hagi col·laboració pública i pública-privada per tirar-los endavant. Ara m'has de posar nota. Nivell de consens entre institucions públiques al territori català. Excel·lent, notable, bé, necessita millorar o suspès? Bé, si qualifiquem en funció del que podria ser i el que caldria que fos, suspens. Si comparem amb l'Europa mediterrània, ens anem a l'aprovat alt. I si comparem amb els territoris espanyols, aquí ja tenim notable i notable alt. Saludem el Josep Maria Pasqual, ell és director d'Estratègies de Qualitat Urbana. Avui al SOC Reflexió tractarem sobre la importància del consens i de la seva efectivitat. Josep Maria, jo et puc definir com un consensuador, encara que no existeixi aquesta paraula en el diccionari? Què et sembla? Preferiria que em diguessis comprometedor. És a dir, jo busco que jo faig, tu fas, no? Que hi hagi això i, per tant, perquè una persona faci i l'altra també es necessita un acord i, per tant, un consens. Per arribar a les prioritats finals, per arribar a l'èxit, cal primer un consens, no? Cal un consens perquè si no hi ha consens després no hi ha compromís i si no hi ha compromís les coses no es porten a terme. Si tots tenim els mateixos objectius, diria la teva tesi, a nivell territorial i els tenim consensuats, treballarem millor, podrem aconseguir el més aviat possible allò que ens fa necessari per a tots, no? Sí, és una condició necessària però no suficient. És a dir, necessària que hi hagi aquests objectius compartits i el que és suficient és que aquests projectes es basin en la cooperació públic-privada o públic-interinstitucional. Molt bé. Ara, per això, diguem-li l'alcalde de Premià de Mar per un cantó i el president del Consell Comarcal del Maresme de l'altre, que cadascú mira per uns interessos diferents, que es posin d'acord, que hi hagi consens. Això no serà tan fàcil, eh? No és tan fàcil, però no és difícil. És a dir, perquè el que és bo per Premià de Mar. Per Premià de Mar acostuma a ser bo per la comarca i el que és bo per la comarca acostuma a ser bo també per Premià de Mar. El que hi ha que fer és posar-ho això amb evidència. Però l'alcalde de Premià de Mar voldrà les coses bones pels seus ciutadans i les dolentes que se les emporti un altre municipi. Exactament, però resulta que el que es pot fer és una distribució de coses bones i dolentes i tenim molts exemples, diguem-ne, que coses que en principi eren dolentes tenen els seus aspectes positius, amb llocs de treball, amb inversió, amb projecció, etc. Molt bé. Quins són els teus arguments? La manera com fas canviar la mentalitat en els polítics més de nivell local o més de gestió local o més de gestió comarcal per aconseguir que passin del jo només penso en els meus a una visió més àmplia de consens? Que surtin guanyant, és a dir, perquè el que li interessa a tot polític és que realitzin les seves coses. I llavors si logra articular l'interès de sectors empresarials, sectors de la iniciativa social en els seus programes, realment les realitzacions que tindrà seran molt més altes. Avancem una miqueta i imaginem que l'alcalde i el president del Consell Comarcal han arribat a un acord, hi ha un cert consens entre ells. Quin ha de ser el proper pas? El proper pas, el que s'acostuma a fer és primer mirar el que fins ara havien fet independentment aquest president i aquest alcalde. I ens trobarem que hi ha molts plans, moltes estratègies que són coincidents, que poden ser complementaris. Llavors, fer aflorar
el que per ells mateixos ja estan arribant d'alguna manera a un acord sense saber-ho. Llavors això ho fas aflorar i després ho aprofundeixes a través d'entrevistes, amb reunions amb altres actors i Això permetria, per exemple, distribuir millors recursos, que hi hagués més atenció i més impacte en determinades polítiques més necessàries en el territori. Exactament. Això és condició necessària perquè això que dius realment passi. Si ens ho mirem des del SOC, des del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, segurament és absurd donar dues subvencions a dos municipis que un està al costat de l'altre per un mateix objectiu, per un mateix propòsit, no? Exacte. Llavors, el treball a fer és això, que les subvencions i els ajuts es donguin en funció d'una estratègia clara, que és el primer element, i el segon és que hi hagi aquesta col·laboració públic-públic, però també, i insisteixo, públic-privada. I públic iniciativa social. Exacte, perquè no és només un tema de polítics, per dir-ho d'alguna manera, sinó és un tema de totes les entitats, actors rellevants de cadascun. El territori el fem entre tots, amb les nostres competències, amb la nostra capacitat d'acció, i és el conjunt del territori el que es té que posar d'acord, fonamentalment els grans actors. Digue'm si hi ha algun territori en el que ja estigueu aplicant aquesta estratègia, que en aquest moment puguem començar a presumir que això és viable i això fàcticament és millor. Històricament, diguem-ne, hi ha una bona cooperació intermunicipal, diguem-ne, a la Garrotxa, a Solsona i Cardona, i ara han començat dues experiències, el Baix Ebre i el Baix Empordà, que van més enllà i busquen la col·laboració pública i privada amb tot, tant la privada mercantil com la privada no lucrativa, com els instituts educatius, etc. És a dir, fan una estratègia i una acció compartida amb tots els actors, no només els públics. Els municipis de la Garrotxa, també Solsona i Cardona per un altre cantó, i també, per exemple, algun lloc que et diguis mira, aquests fruits són explicables i, diguem-ne, justifiquen a partir del consens i de la negociació que hem mantingut. El gran exemple que tenim, diguem-ne, a Catalunya és la Barcelona 92, que és l'exemple de com es pot col·laborar lo públic i lo privat i també lo interinstitucional, i aquí l'èxit que vam tenir, no? Aleshores, aquí sí que tenim un gran èxit. Però aquestes experiències a nivell més de comarques són experiències molt innovadores que justament ara estan començant, encara que ja tenen algun èxit i es perfila bé quin és el... A nivell europeu podríem també tenir alguns llocs en els que emmirallar-nos o no? Sens dubte, jo sempre el que recomano és mirar Itàlia, diguem-ne, i la diferència que hi ha entre les ciutats del nord d'Itàlia, entre Milà, que hi ha una forta col·laboració pública privada, i les ciutats del sud, diguem-ne, menys desenvolupades, en els que pràcticament no hi ha teixit associatiu i menys col·laboració. Aquest és l'exemple potser més clar, però hem tingut exemples arreu del món, no? I aquí, a Espanya, a part de Barcelona, ara, per exemple, tenim la ciutat de Màlaga, que està funcionant molt en aquesta perspectiva, no? A nivell tècnic utilitzes un concepte que m'agradaria que el definissis, que és aquest de capital social. Capital social vinculat amb un territori. Què vol dir que un territori té més capital social que un altre territori? Exactament. Capital social vol dir dues coses. És teixit associatiu que existent en aquest territori, i dos, la capacitat de col·laboració que hi ha entre ells. Per tant, això varia molt en funció dels territoris, i dintre d'un mateix territori pot haver-hi èpoques que aquest capital social sigui més fort i èpoques que sigui més baix. No és el mateix la Barcelona del 92 que la Barcelona d'ara. Per tant, hem baixat en capital social en aquest sentit, i cal fer-lo remunt. I en canvi, imaginem que al Maresme, si els alcaldes s'han posat d'acord amb el president del Consell Comarcal, tindran més capital social, no? Sens dubte. I, per exemple, estan tenint més capital social el Baix Ebre i el Baix Empordà, que estan anant en aquesta direcció. Arribem al final del que és la nostra conversa. Josep Maria, proposo acabar amb dues de les frases interessants que crec que hem tractat. Una n'has dit així, i m'agradaria que l'expliquessis una miqueta més. Ho he apuntat aquí. Diu, l'interès col·lectiu és la suma coherent dels aspectes particulars. Com ho decideixes, això? Exactament. És a dir, és que estem acostumats, diguem-ne, al suma zero, no? Al conflicte polític de jo guanyo regidors, diputats, i tu en perds, no? Independentment de que hi hagi més o menys abstenció. I això és una manera de fer que ens domina i la trasladem a tot arreu.
Però, de fet, l'interès individual, diguem-ne, legítim, lògicament, sempre té una dimensió pública, una dimensió compartida, que és la que hi ha que buscar. I, entre altres coses, perquè jo pugui realitzar el meu interès legítim, necessito que els altres també es posicionin favorablement, així és més fàcil fer-ho. Llavors, si fas veure això, és relativament senzill el trobar aquesta col·laboració. Jo faig i tu fas perquè tenim objectius compartits. Acabes de dir la segona de les preguntes i la segona de les frases que jo tenia apuntades, aquesta de jo faig, tu fas. Què pretens amb aquesta frase quan els hi dius a la gent? Doncs això, que l'important és el compromís. És a dir, que no cal posar-se només d'acord amb una estratègia, amb un pla, sinó després actuar de manera coordinada i conjunta. Això és jo faig i tu fas. El que jo faig és complement a el que tu puguis fer. Si jo dono una subvenció per arreglar la carretera, doncs és bo que, els carrers, és bo que els comerciants facin una política d'escaparatisme. Jo he fet preguntes, tu has fet respostes. Josep Maria Pasqual, moltes gràcies per ser avui aquí. Moltes gràcies a tu per invitar-me. I gràcies a tots els que ens heu seguit. Més informació en la descripció d'aquest vídeo i més continguts en la resta de vídeos d'aquesta sèrie de Soc Reflexió. Gràcies per seguir-nos. Fins al proper vídeo. Adéu-siau.